Amigues i amics, benvingudes, benvinguts al podcast del taller d'escriptura creativa de Diconex, un servei sense afany de lucre en el que donem suport a aquelles persones que volen publicar la seva obra literària. Soc en Josep Lluís Benet Vidal, creador i director d'aquest servei editorial. Moltes persones em demanen consells sobre com estructurar un relat, un conte o una novel·la. En aquest podcast del taller d'escriptura creativa de Diconex vull compartir amb vosaltres els meus coneixements i les meves experiències per si són d'utilitat en el vostre procés d'escriure. Avui ens detindrem en uns conceptes que hem de tenir molt clars a l'hora d'escriure. Vull fer èmfasi en aquests conceptes perquè els problemes de molts escriptors novells és que tenen una bona idea, però no saben desenvolupar-la. Tenen més o menys definit de què va la seva història, quins són els personatges i què els hi passarà, però no saben per on tirar o se'n van per les branques. Comencen a fer descripcions i elucubracions que l'únic que aconsegueixen és que el lector els abandoni. Un bon argument, el més original del món, pot donar lloc a una novel·la sense esperit. I a la inversa, un argument molt suat pot convertir-se en una novel·la genial en les mans apropiades. A mi sempre m'ha anat molt bé tenint molt clar aquests conceptes que ara us vull comunicar, ja sigui per treballar un relat llarg o un conte curt. El primer concepte que hem de tenir molt clar és el tema. És a dir, de què va el meu relat? Què vull posar sobre la taula? Quin concepte principal vull treballar? El tema de la novel·la o d'un relat és la idea principal que jo vull trametre. La idea central al voltant de la qual gira tota l'obra. El tema, per mi, és el fil conductor de la novel·la. És aquell salvavides, és aquell fil conductor al que l'escriptor hi tornarà quan estigui bloquejat. A vegades ens enredem o es bloquegem quan estem enredats en la trama i no sabem on tirar. Recórrer al tema de la nostra novel·la és el nostre salvavides. De quins temes podem parlar? Infinits. Podem parlar de l'amor, de la vida, del pas del temps, de la guerra, de l'odi, de l'avarícia, del viatge mític a la nostra Ítaca particular, de la mort. Podem parlar de les relacions de poder, de la decadència de la noblesa, de la vida en parella, de la generositat o de la ira, de l'enveja, de la intolerància, de la rehabilitació psicològica d'una persona, de la resiliència, de l'empatia, de la depressió, de la vivència d'una malaltia terminal, de l'alegria del naixement d'un fill, d'un net, etc., etc., etc. Aquests només són uns quants exemples, però hi ha infinitat de temes per elaborar un bon relat que faci les delícies dels lectors. Un segon concepte bàsic que hem de tenir en compte és l'argument. Per mi, l'argument del relat o d'una novel·la és el resum concís que podem fer dels esdeveniments que passaran en la història, incloent-hi, òbviament, el conflicte. L'argument per mi és allò que podem resumir, és el resum del nostre escrit. És allò que quan et demanen de què va la nostra història, la nostra novel·la, el nostre conte, responem amb 2 o 3 línies, no més. L'argument el podem resumir
en 2 o 3 línies. És el resum de la nostra novel·la. Finalment, el concepte que coneixem més, el més conegut per tots, és la trama. Com el seu nom indica, la trama és la manera com desenvoluparé la història, com faré gran el resum de l'argument, el resum on he concretat l'argument. En la trama aniré tramant, és a dir, entrellaçant les accions per crear una història que sigui atraient per al lector. La trama, per tant, són les anècdotes que succeeixen al personatge de la nostra història. En definitiva, la trama és el què de la història. Una bona trama ha de mantenir l'interès, arrencant amb un bon conflicte inicial i mantenir l'atenció fins al final. L'important aquí, en la trama, és anar deixant oberta una certa intriga darrere d'una altra per mantenir el lector preguntant-se què passarà ara, què passarà després, a veure què passa. Per mi, aquests conceptes fonamentals a l'hora de planificar el nostre escrit m'han ajudat molt i són per mi l'eix que sempre m'ha ajudat a elaborar una història relativament llarga o també un relat, efectivament. Veiem tot això amb exemples. Permeteu-me posar com a exemples la meva novel·la El darrer brot d'alzina. Quin és el tema de la novel·la El darrer brot d'alzina? La resiliència. Es posa sobre la taula si una persona pot ser resilient durant tota la seva vida. És possible que una persona sigui resilient sempre i malgrat tot? Per tant, segons això, l'argument, és a dir, el resum de la nostra història, és aquesta. Puc resumir la novel·la en 3 línies. Un noi nascut a Nova York a principis del segle XIX promet al seu pare que anirà a Menorca a recuperar i rehabilitar el llinatge i la hisenda familiar. Un fet criminal s'interposa en el seu objectiu. Jackie Alsina, que és el protagonista, li promet al pare complir una missió. Ens preguntem, mantindrà la promesa davant de diferents obstacles interiors i exteriors que se li presenten? Serà resilient al llarg del temps? Com veieu, hem resumit la història en 3 línies. Són les que m'han d'ajudar a embastar una trama en la que mai no vaig perdre de vista el tema, que era la resiliència. I evidentment també, com veieu, en aquest resum, en aquell argument, com us deia abans, figura el conflicte, figura què és el que haurà de fer el protagonista per complir el seu objectiu. I la trama? Quina és la trama del darrer brot d'alzina? La trama és la següent. El pare, que es diu Bartomeu Alsina, que és l'hereu de la casa de l'Alsina de Menorca, viu exiliat a Nova York per una sèrie de coses. Sap que ell, ara és vell i està malalt, no tornarà a Menorca a recuperar la hisenda familiar, una hisenda que havia perdut durant els tristos esdeveniments ocorreguts a Menorca, quan en aquella illa els senyors els deien milords. Per què? Perquè governaven els anglesos. Bé, Bartomeu Alsina ara té totes les seves esperances de que ho faci, de que vagi a Menorca, de recuperi aquesta hisenda i aquest llinatge de la família, que ho faci l'únic fill que li queda, el qual ell anomena el seu darrer brot d'alzina, el darrer brot d'alzina. El fill, que viu i creix a l'ombra de son pare, al qual no acaba d'acceptar, no vol ni sentir a parlar de fer un viatge tan lluny, a l'altra banda del món, imagina't, allà al Mediterrani, a la fi del món. Però quan el pare està al llit de mort, el fill
i li fa prometre al seu fill que anirà a Menorca, que complirà aquesta promesa, aquest encàrrec, aquesta feina. El noi, gens convençut, li promet maquinalment per la situació extrema del pare i en aquell moment li podia prometre qualsevol altra cosa del món perquè el pare s'està morint. En aquesta trama, quin és el conflicte? Quin és aquells obstacles, aquell conflicte que és necessari en tota trama? El conflicte és el següent. Un antic soci del pare arriba a Manhattan justament en aquell moment a demanar-li diners, que els necessitava per una sèrie de coses. Quan arriba a la casa de Bartomeu d'Alsina, veu que està a mitja passa de la mort. En aquell moment veu una possibilitat d'aprofitar-se de la situació, per tant s'encara amb el fill, amb el nen, amb el noi, en Jackie, el que deixa estabornit. El criminal en aquesta situació, en aquest afer, s'apodera de la propietat que tenen a Manhattan i també de les escritures de Menorca. El nen, per tant, el noi es queda sense res. Davant aquests fets, i havent també promès al seu pare que faria aquesta feina d'anar a Menorca a rehabilitar el llinatge i la hisenda, debatrà, estarà entre la promesa de fer complir la paraula que va donar al seu pare o no fer-ho. Entre lluitar o refer la seva vida, la seva estabilitat emocional i econòmica, que ha aconseguit justament gràcies a uns amics que l'han ajudat. Per tant, la pregunta és, el protagonista serà prou resilient per superar els obstacles i complir la promesa que li va fer al pare, o desistirà del seu intent que li comporta un seguit d'inconvenients? Tot això i més constitueix la trama de la novel·la. Òbviament, la trama la podem desenvolupar amb els escenaris pertinents. Els personatges ens ajudaran a explicar la història i a manifestar les nostres pròpies reflexions i punts de vista. L'ambientació farà versemblant de la nostra història, etc, etc, etc. De vegades, quan se'ns acudeix una història, no tenim clar si ben definits tots i cadascun dels components de la trama. Des del meu punt de vista, no hi ha cap problema. Per mi, l'important està en saber què volem dir. Tenir una idea, encara que sigui nebulosa, de què passarà. Quin és el conflicte? Si tenim una idea de tot això, estem perfectament orientats. En un altre moment, si cal, parlarem de com anar ampliant la nostra trama. Això sí, sempre tenim presents el tema, l'argument de la nostra història, que, com hem comentat, és el fil conductor que ens ajudarà a no anar-nos per les branques. Des del meu punt de vista, doncs, hem de tenir clars aquests conceptes: el tema, l'argument i la trama. El tema, que és de què va la meva novel·la, l'argument és el resum de la meva novel·la i la trama és el desenvolupament, el més important de la novel·la, el que farà fruir a nosaltres primer i després als lectors. I per descomptat, sense oblidar-ho, perquè és crucial, és fonamental que dins de l'argument ha d'haver un conflicte. Perquè si no hi ha conflicte, no hi ha una història interessant. D'aquesta manera, quan algú ens demani de què va el nostre escrit, la nostra novel·la, no començarem a explicar la història des del capítol 1, detallant tota la trama, tot el que passa, fulanito va sortir un dia, es va llevar al dematí, després va esmorzar, etc, etc. El lector, la persona que ens demana de què va la nostra història, no ens demana això. Ens demana que li diguem de què va la història i en què consisteix un resum. Per mi és molt important
Per tant, us animo a recordar aquests 3 conceptes fonamentals: el tema, l'argument i la trama. Aquests conceptes seran els nostres fars que ens donaran llum, que ens guiaran en el mar de les paraules. Si seguiu aquest podcast del taller d'escriptura creativa d'Ediconex, us aniré donant les meves recomanacions. Anirem desgranant reflexions per millorar la vostra escriptura. Em podeu enviar els vostres dubtes o qüestions que els anirem contestant en benefici de tots els oients. Ho podeu enviar al correu tallerediconex@gmail.com. Aquí, en aquest correu, en aquesta adreça, em podeu enviar els vostres dubtes, les vostres qüestions o fins i tot els vostres escrits, que els llegirem i els comentarem. Per tant, no tingueu ni por ni vergonya. Jo sempre us brindaré la meva ajuda de forma absolutament gratuïta i voluntària. Vull ajudar les persones a expressar-se. Vull que t'atreveixis tu a fer-ho, perquè dintre teu, dintre de nosaltres, atresorem una riquesa que podem incrementar a través del fet d'escriure. I sobretot gaudirem enormement quan ho compartim amb els altres. Us desitjo una bona escriptura, que gaudiu creant molts fantàstics. I recordeu, tallerediconex@gmail.com.